Hem perdut l'avió i el taxi i ens hem equivocat de camí. I ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. ¿Qué es la música de la calle? Són els Manel. Jo sóc molt fan d'ells i sempre els faig cas. L'altre dia en un concert em van dir que renovés i mira, per això avui els he convidat a que vinguin a Valladolid perquè ens diguin el que hem de fer. Manel, quan vulgueu. Bé, doncs, ara cantarem una cançó que parla del Valladolid-Barça que juga avui. I va ser així quan va arribar cap al... Mabel, corta el rollo, que el partido va a empezar. Avui el Barça juga fora contra el Real Valladolid i ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Oh, quanta raó teniu. Oye, Marcel, ¿y no sabes una de Shakira? No te digo, no te digo. Mister, ¿qué quieres que haga? Manel, què ha de fer l'Albes? Que l'Albes li passi al Xavi i fem el primer gol de la nit. I ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Gol! Sí, señor, sí, señor, sí, señor. Ya está, ¿y ahora qué hago? Ara l'Albes fa que centra i la pilota es cola dins. I ens ha costat, Déu i ajuda, arribar fins aquí. Gol! Gol! Sí, senyor, gol, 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 gol! Quina sort has tingut, eh? No, suerte no, que estoy queriendo, Sí, home, sí. I per què rius? Porque me he acordado de una cosa. De quina cosa? Una vez dije que había metido un gol queriendo y era mentira. Que això també vull marcar, què faig? La puta Manel, que fa 2 anys que cantem les mateixes cançons. Feu un disc nou, home! Bé, molt bé, 0-3. Gràcies, Manel. Sense vosaltres no ho hauríem fet. Què voleu? Un autògraf? Guardiola, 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 Guardiola. És que ara tot ho signo de paraula. El contracte, els autògrafs, és més còmode. No hem perdut a la primera volta. Estem a 8 punts del Madrid. I ens ha costat, Déu i ajuda, a Xintel i el Xirinski. Va per tu, Creca!